Moventis no pot completar el seu servei sense incidències. Aquest matí, el bus express 12.11.2 a les 7.55 s'ha avariat a mig camí. Bon vespre. Ha estat un problema al compressor de l'aire condicionat del vehicle. D'aquí uns instants els ampliem aquesta informació, però avui també sortirem al carrer perquè Laura Serra, els capgrossos fan l'últim assaig al seu local. Així és, Francesc, l'últim assaig abans de la Diada de les Santes, que és aquest dissabte a les 6 de la tarda a la plaça de Santa Anna. Aneu traient agenda i marcant bé aquesta data en el vostre calendari, perquè un any més es fa de tarda, d'aquesta manera s'esquiva la calor que està cremant aquests dies, i a més serà una Diada novament de luxe, en què seran acompanyats de milions de Terrassa i també dels castellers de Vilafranca. Però el que ens interessa a nosaltres és saber com estan d'ànims i de forces els capgrossos. Venen d'un molt bon cap de setmana i avui últim assaig al local i demà assaig general a la plaça de Santa Anna. Així que d'aquí una estona els preguntem a ells directament com es senten. I també qui està preparat, en aquest cas també pel dissabte, una mica més tard, són ja les dissantes Beti Doñete. En aquest informatiu podreu veure un avanç d'aquesta flash mob al ritme del Jo soc com tu, de Sara Roy, que tindrà lloc aquest dissabte en el marc de les Dissantes 2024. Des de la Fundació El Maresme ens han promès aquí un avanç ben almenys divertit, perquè s'ho estan passant molt bé, d'aquesta actuació que promet que tindrà molt d'èxit, com sempre, durant la Festa Major de les Santes. Nosaltres ara fem un cop d'ull als altres titulars. Demà a l'Ateneu de la Fundació Loró acull l'exposició dels 40 anys de TV Mataró. La inauguració, prevista per un quart de nou del vespre, recorre les 4 dècades d'història de la televisió local. Cerdanyola se suma als preparatius de les Santes d'aquest any. Els rams fets al taller floral de l'Espai Gatassa seran els centres de les taules del Ball dels Requisits. El Campionat d'Espanya Juvenil i la Travessa Nadant al Port prenen protagonisme. Aquests propers dies ho fan dins del marc de les Santes Esportives. Nosaltres, des dels estudis Visigoya, posem a tot el dia. En surt a primera hora del matí els autobusos express que connecten la capital del Maresme amb Barcelona. Una nova avaria ha obligat a aturar un dels convois de la línia 11.2 en plena C31. Segons apunta la companyia, l'avaria s'hauria produït per un problema al compressor de l'aire condicionat del mateix vehicle. Els passatgers de la línia 11.2 de l'autobús interurbà que connecta Mataró i Barcelona i que han agafat l'expedició de 7:45 del matí d'aquest dijous no han pogut arribar a destí puntuals. A l'altura de Badalona, abans d'arribar a la sortida 211 de la C31 a Sant Adrià, ha començat a sortir fum de la part posterior del comboi. Segons relata un dels viatgers, a l'interior s'han viscut moments d'incertesa i neguit. La majoria tenien present el fatídic mes de maig en el qual dos dels autobusos de la companyia es van incendiar. Per sort, en aquesta ocasió, tot ha quedat en un ensurt.
Tal com apunten des de Moventis, el fum l'hauria generat una avaria al compressor de l'aire condicionat. Un cop s'ha detectat la incidència, el vehicle s'ha aturat al voral de l'autopista. L'autobús, que anava ple, tot i que sense passatgers dempeus, ha començat a buidar-se. La 60ena de persones que hi viatjaven han hagut de romandre en fila al marge de la carretera a l'espera de ser recollits per un altre comboi. Poca estona després, aprofitant el recorregut d'una expedició de la línia 11.1, els passatgers han pogut reprendre el seu trajecte fins a arribar a Barcelona. Arran d'aquesta avaria tècnica, l'expedició d'un quart de nou del matí, que connecta la ciutat Comtal i Mataró, no ha pogut realitzar-se, posposant-se fins les 8:25. Des de l'empresa Moventis confirmen a TV Mataró que l'autobús avariat s'ha traslladat al taller i que tornarà a estar en funcionament en breus, ja que tan sols cal canviar el compressor de l'aire condicionat. Tot plegat quan hi ha encara una investigació oberta per esbrinar les causes dels diferents incendis que han afectat vehicles de la flota de Moventis en els darrers mesos. Tot i que encara no hi ha conclusions clares, dissabte l'alcalde de Mataró s'hi va referir confiant en l'exigència de Moventis perquè no es tornés a repetir un incendi com el d'avui. D'altra banda, dos ferits, un de greu en un accident a la C-32 entre un camió i diversos cotxes a Cabrera de Mar. Els fets han tingut lloc cap a la una de la matinada. S'han fet retencions durant unes hores al matí a la mateixa C-32 i també a la C-31. I l'endemà del tràgic accident d'un trànsit a l'autocar de l'autopista del Maresme, la policia local va muntar un dispositiu especial per poder controlar el pas d'aquest tipus de vehicles per, en aquest cas, a Palafolls. Les imatges que veien, tal i com explica Ràdio Palafolls, en un d'aquests controls policials es va enxampar un conductor d'autocar que va donar positiu per consum d'estupefaents. El vehicle en el qual anaven en una 60ena de persones grans va ser aturat a l'entrada de Sant Genís. El vehicle va ser automàticament immobilitzat i la 60ena d'avis que hi viatjaven van haver de continuar aquest trajecte cap al restaurant on havien de dinar amb cotxes particulars. Hores prèvies ja a l'estrener, per tant, a l'anunci de l'arribada de la Festa Major, Mataró ja prepara des de fa dies l'arribada de les Santes. Un dels col·lectius que ho fa, evidentment, doncs és la Fundació El Maresme, que té la dita de les Santes aquest mateix dissabte. Avui hem volgut anar a veure com ho estan preparant, què els falta i quina sorpresa ens porten. Tot a punt perquè Mataró aculli aquesta 11a edició de les Dissantes, aquesta festa inclusiva i solidària que organitza la Fundació El Maresme per donar visibilitat a les persones amb discapacitat intel·lectual i també per aconseguir fons i poder-les ajudar des d'aquesta entitat maresmenca. És una festa ja tradicional aquí a la capital del Maresme que de fet dona el tret de sortida a la Festa Major de les Santes. Aquest any tindrà lloc el dissabte 20 de juliol on es podrà veure aquesta tradició tradicional flash mob al ritme del Jo Soc Com Tu, que mobilitza moltíssimes persones dalt d'un escenari, serà el Parc Central Vell, però hi ha algunes novetats que s'han incorporat, a poc es van afegint canvis a aquesta festa, i una d'elles és que començarà aquesta gran festa inclusiva un dia abans, però amb activitats complementàries. Tenim aquí en Sergi Galera, ell és el gestor cultural de la Fundació, l'encarregat de la producció d'aquestes 60. Hola, molt bona tarda. Concretem quines són aquestes tres novetats que hi ha. Dèiem que s'avança la festa amb una prèvia abans d'aquesta gran flash mob, el ritme del Jo Soc Com Tu, amb la música de la Sara Roy. Correcte. Parlem d'aquest divendres, que és el que es farà. Bé, mira, ja l'any passat ja vam començar l'activitat el mateix dissabte, però al matí. I aquest any vam dir, bueno, doncs continuem amb aquesta dinàmica i comencem divendres tarda. Llavors aquí mateix, a la sala polivalent del Cafè Nou, farem una activitat, una taula rodona, en la que parlarem de cultures, de noves maneres d'entendre la cultura i de noves maneres de relacionar la cultura amb la societat. Això serà divendres tarda. Dissabte començarem a les 11 del matí amb els Jocs d'en Santi. Segona novetat, tenim un circuit sensorial en què les persones podran veure, podran viure
com les persones cegues han de caminar i podran viure com si fossin persones invidents. I per últim, la tercera novetat serà que la tarda de dissabte, aquí mateix, aquí al pati del Cafè Nou, farem una activitat, un tardeo musical amenitzat per PD Bingos, que és una gent d'aquí, de Mataró, que ens faran un bingo musical que començarà a 7:15, que durarà fins a 9:15, i que segur que serà molt divertit, perquè és una activitat per ballar, per cantar, força divertida. Això ho farem aquí, però al mateix temps estarem al Parc Central desenvolupant tota l'activitat dels Jocs d'en Santi, farem un vermut solidari, farem Jocs d'en Santi també a la tarda, el contacontes, activitat del contacontes, després ballarem la flash mob, farem el sopar popular i començaran la nit de concerts amb la, com bé deies, la Sala Roy, 30 UFAM, que és el nostre cap de cartell, i acabarem amb l'Orquestra en Gangues, que és una assegurança de festa i de que ens ho passarem molt bé fins a les 4 de la matinada. Sí. Ens hem situat aquí precisament perquè és un dels llocs on hi haurà aquestes, bona part d'aquestes novetats, com aquest tardeo, aquest bingo musical, però també perquè el que ens han ofert és la possibilitat de veure un abans de com serà aquesta flash mob al ritme del Jo sóc com tu, interpretat per la Sara Roy. La Sara Roy, la coreografia que ens ha fet, ens ha dissenyat, ens ha creat cada any, com cada any, la companyia Dans in Vitro, i aquí tenim a la Marina i a l'Eli, que són membres de la companyia, de la companyia de ball, per si voleu també, bueno, conèixer-les i preguntar-los alguna cosa amb elles. Ara les haurem ballar aquí amb la resta de companys. No sé si ens voleu explicar si ha estat difícil aprendre aquesta coreografia. Una mica més fàcil que l'any passat. Una coreografia. Tu què en penses? Més fàcil que l'any passat. Bé. Perquè els passos són més senzills a l'hora d'aprendre o us heu de moure menys? Més senzills i més rockeros els passes. Més rockeros, sobretot això, molt rockeros. I això us agrada, eh? Doncs ara us podem veure en directe, a veure com ho feu això, amb la resta de companys. Deixarem aquí que es col·loquin aquí amb els altres companys d'aquí de la Fundació El Maresme, que ballaran al ritme del Jo sóc com tu, amb la Sara Roy. On les mirades s'entrellacin i no els cansin de veure el cor en tot allò que fem molt sovint, no valorem. I navegem creuant camins plens d'enyorança i descobrim la nostra essència i la dels altres, que som iguals però diferents. Jo sóc com tu i tu m'entens. Sempre estimo i com m'agrades tant tu saber que em mires i puc arribar lluny si és amb tu, vull que estimis com jo sempre estimo i com m'agrades tant tu saber que em mires i puc arribar lluny si és amb tu, vull que estimis com jo sempre estimo.
Tot a punt, doncs, per aquest dissabte. I, mentrestant, demà, l'exposició dels 40 anys de TV Mataró pren forma ja a l'Ateneu de la Fundació Luro. De fet, aquest divendres s'inaugurarà a partir d'un quart de nou del vespre una mostra audiovisual que recorre les 4 dècades d'història de la televisió local. Cargols, pintura i el primer pis de l'Ateneu de la Fundació Iluro cap per avall. Un aspecte ben diferent al que lluirà a partir d'aquest divendres. Aquest espai es convertirà en la seu de l'exposició dels 40 anys de TV Mataró, però no només això, sinó també d'una mostra que recorrerà 4 dècades de cobertura de la Festa Major de la ciutat. A més, de manera temporal, tindrà un paper clau en el programa especial Directe Santes, que arrencarà el proper 24 de juliol. Doncs ara estem preparant el que serà el programa especial, la gala d'inauguració de l'exposició dels 40 anys, que serà un programa especial en directe, des d'aquí, des de l'exposició. I a més, aquest set que estem preparant per l'exposició es convertirà en el plató principal del programa de Santes, el Directe Santes d'aquest any, i la gent que vingui a veure l'exposició durant els programes de Santes, durant les tardes dels dies de Santes, serà partícip del mateix programa perquè sortirà en directe per televisió. L'exposició La tele de les Santes obrirà portes aquest divendres i és per això que els dies previs a la inauguració estan sent frenètics. Muntar, endreçar, col·locar, provar, reproduir, encaixar, collar, pintar... Són només alguns dels verbs protagonistes al primer pis de l'Ateneu de la Fundació Iluro. Un dels professionals que aquests dies està treballant de valent perquè la mostra pugui ser una realitat és en Joan Calvo, de Publicitat Fermall i Maresme. Ell és l'encarregat de tots els grafismes que permetran descobrir els diferents espais que componen l'exposició. Un treball gairebé quirúrgic, una obra d'enginyeria no apta per a tots els pols. Ja veureu que és un muntatge on hi ha moltes tècniques diferents, com tenim aquí el vinil de tall o al darrere, o la imatge d'envís que l'hem fet amb impressió i després l'hem trucalat a mà, o els panells grossos on hi haurà les pantalles, que és impressió digital al 100%. Tot té la seva, sí, tot té la seva coseta, no? El vinil de tall, que és això que veiem aquí, és molt entretingut pel fet de que s'ha d'anar buidant tota la part que s'obre. El vinil d'impressió, que són els panells més grossos, bueno, que ens quadri tot. Bé, és un tema molt entretingut, però un cop ho tenim acabat també és molt gratificant. La mostra compta amb la col·laboració de diverses entitats, entre elles la Fundació Iluro, la qual cedeix l'escenari que acull el viatge a través dels 40 anys d'història de TV Mataró. La Fundació té un compromís molt clar en la ciutadania, en la ciutat de Mataró. Doncs un moment tan especial com les Santes, per nosaltres també és important. I que aquesta exposició s'enfoqui des d'un començament no solament com els 40 anys de TV Mataró, sinó també com els 40 anys d'una cobertura especial de Santes, que és el moment, un dels moments més importants d'aquesta ciutat, per nosaltres ha estat molt important i hem decidit que, clar, que si s'ha de fer això, ho fem a casa nostra. Una gran imatge de Josep Lluís Lligonya, més conegut com a Vis, i el que va ser el promotor i director de la televisió de Mataró, donarà la benvinguda a tots els visitants que aquest divendres, a partir d'un quart de nou del vespre, s'apropin a l'Ateneu per descobrir l'exposició. A partir d'aquí, TV Mataró convida els assistents a badar pels diferents espais. I fins aquí, no voldreu saber pas tots els detalls abans d'hora, no? El diputat de Mataró pel grup de socialistes al Congrés, Juan Carlos Jerez, ha participat a l'entrevista de Mataró Ràdio. Jerez ha explicat que forma part de 4 comissions de treball, entre elles la d'Interior. En aquest sentit, ha explicat que hi ha una proposta legislativa derivada del Senat per tal d'actuar amb rapidesa en casos d'ocupacions de vivendes violentes i conflictives. Jerez ha dit que és molt probable que ell sigui ponent d'aquesta proposta, que té una especial afectació a Catalunya i també en especial, com bé saben, a Mataró. D'altra banda, Jerez, que ha estat regidor de l'Ajuntament durant 8 anys, també s'ha referit a la investigació d'antifrau per presumptes contractacions irregulars. Ha dit que posa la mà al foc per les persones de recursos humans de l'Ajuntament i assegura que no coneix cap altre ajuntament que sigui tan rigorós en recursos humans com el de Mataró.
Hi ha una proposta legislativa que ens ve del Senat. És molt probable que jo sigui un dels ponents del meu grup parlamentari. De vegades el posicionament dels partits, fins i tot del meu, és de treure ferro al tema. Primer, perquè la realitat d'Espanya no té res a veure amb la de Catalunya. No té res a veure. O sigui, aquí tenim més de la meitat de les ocupacions delinqüencials que es fan a tota Espanya. Uh-huh. És a dir, que quan parles amb companys i companyes d'altres parts de l'Estat, no entenen bé el que està passant aquí. O sigui, és a dir, amb això també tenim un fet diferencial. Respecto absolutament el dret de qualsevol funcionari, qualsevol treballador a defensar-se. I ha utilitzat tots els mitjans i, de fet, ho ha utilitzat aquesta persona. Porta anys litigant contra l'Ajuntament per diferents vies i per diferents coses. És a dir, que fins ara cap d'aquestes vies, d'aquestes instàncies, havia vist res. Doncs jo poso la mano al foc per totes les persones que estan en aquests llistats, que no sé si són 11 o 12 persones, funcionaris, tècnics, directius. Si alguna cosa he après aquests 8 anys a Mataró, és que treballen amb un rigor increïble. Per tant, segons vostè, aquesta denúncia, més enllà del ressò mediàtic que està tenint, no tindria recorregut? No ha de tenir cap recorregut, no ha de tenir cap recorregut, perquè bueno, jo em dedico a això, jo estic en excedència com a cap de recursos humans d'un ajuntament i dic que no hi ha un ajuntament més rigorós en temes de recursos humans que l'Ajuntament de Mataró. La Diputació impulsa una eina digital per detectar espais idonis per instal·lar plaques solars. Al Maresme s'han localitzat 30 hectàrees aprofitables per ubicar aquesta energia renovable. El Maresme disposa de 300 hectàrees per produir electricitat fotovoltaica. Un visor cartogràfic de la Diputació de Barcelona determina que la comarca compta amb aquest terreny que potencialment es podria destinar a generar aquesta energia. La major part d'aquestes hectàrees són espais degradats per l'activitat humana. També hi ha àrees urbanes sense pavimentar o sòls urbanitzables sense desenvolupar. El Maresme és una comarca molt singular, una comarca doncs, marcada per la costa, una comarca també amb un potencial industrial doncs, bastant potent, sobretot a l'entorn de Mataró, de la seva capital, i una comarca també amb algunes zones no, d'interès agrícola, no? I que d'alguna forma hem volgut en aquest mapa protegir tot el que són denominacions d'origen, etc. També és una comarca que no té molta superfície, vale? Per tant, surten aquestes 300 hectàrees, però bueno, és considerable, no? El marge d'introducció no, d'aquesta infraestructura renovable a una comarca com és el Maresme encara és molt alt, que encara tenim molts deures a fer i sobretot que els municipis han de poder tenir un paper protagonista en tot això. Aquesta eina representa un instrument molt útil per als municipis barcelonins per conèixer la capacitat que té cada localitat per produir energia renovable fotovoltaica. D'aquesta manera, les administracions poden saber, independentment de la titularitat dels terrenys, quins són els que, per les seves característiques, són més idonis per acollir un parc fotovoltaic de terra. Hem portat a disposició aquesta eina doncs, perquè els alcaldes, alcaldesses, equips de govern, sobretot, doncs, ens venien demanant, quan els arribaven projectes no, de diferents promotors, ja fossin privats, fossin promotors públics, que també n'hi ha, o fossin iniciatives ciutadanes, o quan els propis ajuntaments volien desenvolupar infraestructura renovable, doncs poder saber, més que a on és legal fer-ho o no, que això li correspon a la Generalitat, a on és més idoni fer-ho, doncs incorporant criteris com l'impacte ambiental, no? la necessària protecció ambiental, també qüestions d'incompatibilitat amb usos agrícoles. En tots aquests terrenys, intentar que els alcaldes, alcaldesses, equips de govern vagin reordenant d'alguna forma no? aquest tipus de plantes cap aquí. El visor detalla que la província disposa de prop de 19.000 hectàrees per produir energia elèctrica fotovoltaica en terra amb baix impacte. Unes dades que signifiquen que el 90% del consum elèctric de la demarcació de Barcelona es podria cobrir amb energia renovable d'origen fotovoltaic tan sols amb plantes a terra.
I justament parlant de plaques solars, Mataró es convertirà en la primera ciutat a tenir un GURB, un projecte de generació urbana col·lectiva. Es tracta d'un servei que permetrà disposar d'aquest tipus d'energia provinent de plaques solars a persones que no tenen instal·lació fotovoltaica. Casos com, per exemple, aquelles persones que viuen a blocs de pisos, de lloguer o sense prou recursos per dur a terme la inversió inicial necessària. Som Energia enceta aquest projecte perquè s'assumi aquelles persones que ja tenen l'autoconsum energètic gràcies a les plaques solars. D'aquest 2024 ja hi ha a la capital del Maresme un projecte de generació urbana compartida concretament a l'Escorxador. Els usuaris que vulguin formar part hauran de pagar una quota de servei a Som Energia, qui en farà el manteniment i la posterior gestió. L'oferta pretén abastir d'energia entre 100 i 200 habitatges. Compartida. Hem instal·lat plaques a un edifici del barri de l'Escorxador i gràcies a això, totes les persones que teniu un contracte amb Som Energia us podeu proveir d'electricitat generada col·lectivament. Vols formar part del projecte? A vegades a la ciutat hi ha gent que no es pot ficar les seves pròpies plaques perquè viu en blocs de pisos o té un contracte de lloguer o no vol fer la inversió de ficar-se les seves pròpies plaques fotovoltaiques a casa seva. I llavors el GURB ve a ajudar aquest tipus de gent a que puguin també autoconsumir l'electricitat que utilitza. Som Energia busca una coberta, una teulada que sigui suficientment gran per fer una instal·lació fotovoltaica i en fa el manteniment durant la vida útil de la planta fotovoltaica, que són 25 o 30 anys. Durant aquest temps, tota l'electricitat que generi aquesta planta es pot compartir amb la gent que s'assumi al projecte GURB. Aquest diumenge acaba el termini per enviar candidatures als Premis Fagem, a càrrec de la Federació d'Associacions i Gremis Empresarials del Maresme. La 14a edició d'aquests guardons tindrà lloc el proper 3 d'octubre al Teatre Monumental, on es reconeixeran aquelles trajectòries empresarials destacades de la comarca. Aquest any es posa especial èmfasi en l'àmbit de la sostenibilitat, amb la intenció de reconèixer el compromís d'aquelles empreses del Maresme compromeses en la millora de la gestió mediambiental. Donar visibilitat pública al teixit empresarial del Maresme i premiar els millors negocis. Aquests són els objectius de la FAGEM, la Federació d'Associacions i Gremis Empresarials del Maresme, que enguany celebra la 14a edició dels Premis FAGEM. Pues la veritat és que estem molt contents, està anant molt bé. Tenim diverses empreses de cada una de les categories i representa que animem sempre a la gent a que s'apunti, perquè per un costat les empreses tenen l'oportunitat de posar en valor el que fan. Si un any no són o finalistes o guanyadors, tenen l'oportunitat de dir doncs l'any que ve, i representa que, que és una cosa molt bona i que fa molta il·lusió. 4 categories conformen aquest certamen, les quals inclouen el Premi FAGEM a la trajectòria empresarial, on l'empresa que destaqui pel que fa a generació d'ocupació, inversió i innovació serà la guardonada. La resta de categories representen mencions especials, entre elles el jove empresari menor de 45 anys, a la dona empresària i la novetat d'aquest any, on per primera vegada la federació atorgarà un reconeixement en l'àmbit de la sostenibilitat, una menció que vol premiar el compromís de les empreses maresmenques amb la gestió i el seu impacte ambiental. En aquest any fem un especial que és a la sostenibilitat. La realitat és que ja fa temps que hi ha moltes empreses que estan fent grans esforços. Tots els costos que estan acompanyant-se, per exemple, amb el tema de les brosses, els canvis de normativa europea. És a dir, llavors, nosaltres creiem que hem de posar en valor la feina dels que ho estan fent, perquè primera no se'ls hi acaba, tenen que continuar, i després perquè si algú va enrederit, es posi les piles. És una manera també de sensibilitzar. Uns guardons que van néixer fa 14 anys com a una trobada entre empresaris en la nit de l'empresariat, però que amb el pas dels anys ha anat derivant fins als actuals Premis FAGEM. No vam començar amb els premis, vam començar amb fer una trobada empresarial. I en un moment donat vam dir, ostres, estaria bé reconèixer el valor de les persones que han contribuït a l'associacionisme. Les empreses interessades poden presentar la seva candidatura a través del lloc web de la FAGEM fins al pròxim 21 de juliol. L'entrega de premis tindrà lloc durant la nit de l'empresariat del Maresme al Teatre Monumental de Mataró, el dia 3 d'octubre. Arribats a la segona quinzena de juliol, molta gent l'aprofita o bé per marxar de vacances o bé
per acabar de tancar el seu viatge. Un dels elements importants a tenir en compte és vacunar-se en funció de la destinació. Els viatges, especialment en algunes zones, poden acabar en un mal son si abans no hem pres mesures per evitar malalties com la malària, la febre groga o el dengue. Les precaucions poden variar en funció de la destinació, la durada i el tipus d'estada. Les autoritats sanitàries recomanen, com a mínim un mes abans de viatjar, programar una consulta a una unitat de salut internacional. Amb les característiques del viatge, els nostres hàbits i el nostre estat vacunal, ens recomanaran si ens cal alguna vacuna més i ens donaran consells generals. Que hi ha moltes mesures en funció de les característiques que tingui cada viatge. ¿Vale? Podem tenir països al mateix país i una persona va fer un trekking i va fer bivac i va fer i una altra va fer al mateix país hotels o resorts i les mesures seran diferents, perquè totes les mesures, a part que hi ha generals, després hi ha unes individuals que depèn de cada persona i dels antecedents que tingui i del seu estat vacunal. Les zones de més risc són l'Amazones, el cinturó del Sahel i el sud-est asiàtic. Però en un viatge a zones rurals del centre d'Europa pot haver risc d'agafar encefalitis per picada de paparra. Les vacunes són recomanades, però cal tenir en compte que alguns països en poden exigir algun certificat per poder-hi accedir. Hi ha moltes malalties que transmeten els mosquits i, en canvi, no totes les malalties que transmeten els mosquits les podem vacunar o podem donar un medicament. I, per tant, les mesures per evitar les picades de mosquits són importantíssimes. O, per exemple, les garrapates, que ara hi ha molta garrapata, però inclús a Europa, i hi ha malalties que transmeten les garrapates arreu del món. Algunes són vacunables i altres no. Altres les podem prevenir amb això, amb vacunes específiques, però la immensa majoria doncs, no. I per tant hem de saber com actuar davant d'una picada de garrapata. Per evitar picades de mosquits es recomana aplicar-se repel·lent d'insectes, dur roba llarga i clara, no perfumar-se i fer ús de mosquiteres. També beure aigua embotellada, no demanar glaçons si no en sabem l'origen i vigilar amb els menjars cuinats. I endur-se també medicaments per la diarrea. En qualsevol cas, no està de més contractar una assegurança que garanteixi la repatriació davant d'algun accident o imprevist. Un full amb la... Els capgrossos de Mataró tenen avui, de fet, a partir de, ja han començat i a partir dels propers minuts, el darrer assaig al seu local abans de fer ja l'última prova a plaça de Santa Anna, que serà ja hores abans de la diada d'aquest dissabte. Allà hi tenim a les nostres companyes, Agata Recuenco i també a la Laura Cera. Laura, bon vespre. Tot a punt, suposo, ja per començar. De fet, veiem que ja estan en marxa. Últim assaig, en van tenir un abans i va anar molt bé. Suposo que avui també és una data clau. Així és, avui és un dia important. De fet, tota aquesta setmana ho està sent, és la gran setmana, podríem dir, dels capgrossos. A la vista tenim dissabte, diada de les Santes, a les 6 de la tarda de la plaça Santa Anna. Ho anirem recordant perquè quedi ben clar per als més despistats. I avui, un assaig molt important, l'últim que els capgrossos fan al local. Víctor Pallarol, cap de colla, com estem? Hola, molt bé. Doncs mira, una miqueta enfeinats. De fet, la canalla ja fa estona que s'hi ha posat, els més grans us hi poseu d'aquí una estoneta, eh? Sí, els més grans en principi l'assaig comença cap a les 9, però bueno, la canalla ja està aquí des de les 7:45, des de les 8, i estan començant a agafar una miqueta de to per poder pujar els castells ben amunt. Dimarts ja vau fer un assaig així especial, pensant en Santes. Veniu d'un cap de setmana, ens explicava en David Valverde l'altre dia, de molt bones sensacions, especialment a Premià de Mar. Com esteu ara, que ja som a la recta final? Doncs molt bé, la diada de la setmana passada a Premià ens va anar molt bé per acabar d'assentar la base dels castells que han d'anar a plaça. Ens va donar molta energia i molts ànims i bueno, la veritat és que estem en un bon moment. Ara enfeinats i estressats perquè hi ha aquell nervi, amb aquell coquet de diada gran, però bé, amb moltes ganes que arribi el dissabte i poder demostrar a la ciutat el que portem temps treballant.
Com es treballa una dia a la Cumbre de les Santes? No només ja a nivell d'assaig, també a nivell físic, que és evident, sinó a nivell mental. És jugar a casa és el gran dia de l'any o un dels vostres grans dies, no? Suposo que hi ha uns nervis que són inevitables. Com es gestiona tot plegat? El nervi és inevitable, el nervi hi és i serà sempre. La qüestió és tenir la confiança en la feina que fas a l'assaig. Al final treballem molt durant tot l'any per poder per portar els castells que portem a plaça i quan els portem és perquè els tenim ben treballats i ben assajats. Per tant, els nervis són inevitables, és qüestió de confiança i tranquil·litat en el moment de pujar i prou. Potser la part més vulnerable és de part de la canalla, que és una diada amb molta gent, tenen molta gent coneguts, els venen a veure aquell dia, avis, pares, mares, bueno, tot en general. Bueno, treballem molt amb ells perquè siguin conscients de lo que hi haurà. És una plaça on hi haurà soroll, cridarà molt la gent, és normal, no passa res, no ens hem d'espantar, el mateix que pels grans, per ells, confiança en el que hem fet i poca cosa més. Imagino, Víctor, que una de les coses importants, i que sé que vosaltres treballeu moltíssim els capgrossos, és aquesta cohesió, no? Aquest fer equip, fer pinya, mai més ben dit, que ara vèiem abans d'entrar en directe, per exemple, com molta canalla venia a saludar-te, venia a dir-te coses. Sí, al final la colla és una gran família, i ara mateix, doncs, pel rol que tinc, doncs, em toca ser el pare, per així dir-ho, d'aquests nens, no? Com aquell qui diu, a dins de la colla. No? I bé, al final és que ells confiïn en tu, que t'agafin confiança, i això també ajuda, doncs, a l'hora de que facis pujar als castells, que ells confien en que aquests castells aniran bé, perquè els estic dient jo, en aquest cas, doncs que hi confien, no? Però sí, no, molt bé, i aquesta unió també ens ajuda molt a fer aquests castells grans. Víctor Pallarola, deixem que vagis a gestionar també la canalla i el que et faci falta i que a les 9 vagi molt bé aquest assaig. Perfecte, moltíssimes gràcies. Ens veiem dissabte. I acaba d'arribar també en Quim Alfonso, ara saludava. En Quim, com estàs, president dels Capgrossos? Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Bé, bé. Ara parlàvem una mica de com us esteu preparant amb en Víctor, amb el cap de colla, sí. Per una diada que per segon any consecutiu es fa a les 6 de la tarda. Sí. Això fa que esquivem una mica de calor, que suposo que és important, no? Home, i tant. A veure, l'any passat vam fer la prova aquesta i la valoració que vam fer va ser espectacular, vull dir, no té color, és molt millor per tothom, no només per les persones que fem castells, sinó pel públic, que al final és a qui ens devem. Sí, a la tarda. Parlar en matèria d'objectius amb en David Valverde, de l'equip de comunicació, sí. Aquest 3 de 9, aquest 4 de 9, aquesta torre de 9, no sé si els objectius es mantenen més o menys, com us esteu trobant vosaltres? A veure, acabes d'entrevistar el cap de colla, per tant... No he tingut temps a preguntar-li, no he pensat, ataca el president. Jo crec que si els assajos d'avui i de demà van com han d'anar, jo crec que una mica la previsió és la que us va avançar en David Valverde, però ja saps que tenim pràcticament prohibit, quasi bé, davant de la tècnica dir res, per tant serem prudents, però diem la il·lusió que tenim, la il·lusió sí que et puc dir quina és, que és el 3, el 4, la torre de 9 en forra i manilles i el pilar de 7 en forra, la il·lusió sí. Sí, com sigui, segur que serà una gran diada de les Santes, a més esteu molt ben acompanyats, com cada any. Sí, de Minyons i Vilafranca, dues colles que ajuden a donar grandesa a la diada de Santes i que són colles amigues i que per tant també vindran a màxims. Sí, serà una gran diada segur. Quim, li preguntaven a en Víctor per com es prepara una colla com la vostra mentalment per una diada tan important. Ell em deia que sí, que s'ha de gestionar, que evidentment hi ha uns nervis inevitables, no? Què em diries? Tu com et prepares? A veure, la preparació jo crec que són diverses coses. Una d'elles és el treball constant, dia rere dia, assaig rere assaig, anar veient que vas passant les etapes d'aquestes camí del cim, que saps que és una mica el leitmotiv de la campanya de comunicació, és a dir, aquest esforç continuat d'anar pujant, d'anar caminant, d'anar veient els objectius i anar-los assolint. I després, evidentment, hi ha una part emocional d'il·lusió sense la qual, per més treball que fessis, no arribaríem enlloc. Jo crec que és una barreja de treball i il·lusió. Demà al vespre, assaig, últim assaig, a més un assaig especial que feu a la plaça de Santa Anna. Sí, demà al vespre, convidar a tothom que vulgui venir a donar-nos un cop de mà, a partir de les 8 del vespre, assaig general, és a dir, portarem a plaça les construccions que ja tenim previstes dissabte. I després, a festa per tothom, amb el DJ Olear, crec, que em sembla que deu ser de la meva edat, però en fi. Està molt bé. Sí, estarà molt bé. I ja preparats, tothom concentrat, com diríem, concentrats i per la feina de cara dissabte a les 6 de la tarda, tothom a plaça i començar la diada castellera, que ens la prenem molta il·lusió. Una mica de festa, però moderació, no? Suposo, destensar allò el just i necessari. Sí, és el nostre deure i la nostra obligació. Farem la festa i intentarem petar-ho, i a les 3 em sembla que s'acaba, tothom a dormir cap a casa, i dissabte som-hi, sí, som-hi.
Quim Alfonso, moltíssimes gràcies per rebre'ns una vegada més al vostre local i que vagi molt bé. A casa vostra. Moltíssimes gràcies a vosaltres, Laura. Que vagi molt bé dissabte. Seguirem de ben a prop els capgrossos, que avui tenen un assaig molt important, l'últim al local abans de la Diada de les Santes. Demà assaig general a la plaça de Santa Anna, amb una mica de música per acabar d'estensar i treure nervis de fora. I una diada, recordem, dissabte a les 6 de la tarda, Francesc, que es podrà seguir en directe des de la plaça de Santa Anna a través de TV Mataró i de la plataforma La Xarxa Més. Demà, doncs, el seguirem dissabte, també ho farem en directe, com ara comentes, Laura, gràcies. Sí, nosaltres seguim parlant de cultura perquè Cerdanyola se suma als preparatius de la Festa Major, en aquest cas amb els rams que estan fets al taller floral de l'Espai Gatassa, que seran els centres de les taules del Ball dels Requisits. Aquest esdeveniment ha estat novetat fins dins de l'àmplia oferta lúdica del programa d'hiberació realitzat entre el 25 de juny i fins al proper 7 de setembre. La Festa Major de les Santes, que tindrà lloc entre el 25 i 29 de juliol, continua els seus preparatius. Un d'ells ha estat el taller floral per a infants del barri de Cerdanyola. Flors i colors consisteix en la creació de rams de flors seques que s'exhibiran en els centres de les taules del Ball de Requisits en aquestes pròximes Santes 2024. Hem volgut posar com a protagonista a les Santes com a esdeveniment de ciutat i on tots els barris se sentin partíceps d'alguna manera, no? I en aquest cas, aquest tipus de taller està enfocat de cara als infants del barri de Cerdanyola, on veuran que les seves creacions fetes amb flors seran els centres de les taules del Ball de Requisits. L'activitat ha estat protagonitzada per nens d'entre 7 i 14 anys que han volgut fomentar la seva creativitat i promoure les seves habilitats manuals, creant rams únics i plens de colors. M'agraden les flors, m'agrada fer coses manipulatives, tipus manualitat. I l'ambient i tal, en general m'ha agradat molt. Amb l'assessorament de dinamitzadors i educadors, els participants han pogut aprendre a combinar les flors i cada ram ha resultat ser ben diferent. Cada nen fa el que vol, són els mateixos materials per a tots els nens, però tenim bastanta varietat, així que acaben sortint coses bastant diferents. El taller s'ha dut a terme a l'Espai Gatassa en 3 jornades, durant els 3 primers dilluns de juliol. Aquest esdeveniment ha estat novetat dins de l'àmplia oferta lúdica del programa d'hiberestiu realitzat entre el 25 de juny i el 7 de setembre als barris de Rocafonda, Cerdanyola, Pla d'en Buet, Centre Bana i Zona Nord. La setmana del 24 al 28 de juliol, però, s'aturaran algunes de les activitats per celebrar les festes d'enguany de la ciutat. Malú, Rosalén, Sergio Dalma o The Tallets actuaran al festival Mar d'Estiu. L'espai de la Llentia de Santa Susanna es posiciona com a l'emplaçament del festival del Maresme amb artistes més potents de tot l'estat espanyol. Vol ser el festival del Maresme amb els artistes més punters, els que aglutinen més persones i fan moure a tots els seus fans. El Festival Mar d'Estiu arriba per ser un referent amb caps de cartell com Malú o Rosalén. Ara Malikia, no Sergio Dalma. O Mushka i The Tallets. Busco una gata per donar-li tonteo. Baby, passarem a l'atac, dic de veritat. Un festival polièdric de grans estrelles basades en lo nacional, a pesar que de cara a futurs a futures edicions volem també apostar per figures internacionals, però volem que la zona del Maresme sigui un emplaçament per disfrutar dels artistes més top del país ara mateix. El festival se celebrarà del 3 al 18 d'agost i comptarà també amb una programació d'actuacions de petit format en clau femenina, un espai de gastronomia i també un mercat de productes de quilòmetre zero. Amb una zona village espectacular, enorme, on podreu disfrutar de màrquet, on podreu disfrutar de la millor gastronomia abans d'arribar al concert. Inclús la gent que vol accedir al village podrà venir única i exclusivament al village perquè serà espectacular
la zona de gastronomia i on podrem disfrutar també d'un cicle de concerts que es farà a diari dedicat a noies. És un cicle femení. El festival s'ubica a l'Espai La Llàntia de Santa Susana en una aposta conjunta entre els ajuntaments d'aquest municipi i de Pineda de Mar, sota la direcció de la promotora barcelonina The Project. El vilassarenc Quim Llisorgues, un dels actors més coneguts i estimats de la sèrie de TV3 Com si fos ahir, ha presentat avui a la Biblioteca Pompeu Fabra Si vols, pots. Es tracta d'un llibre autobiogràfic on explica el que és tota una història de superació en el seu cas, i és que aquest jove intèrpret pateix des que va néixer la síndrome de Joubert, una malaltia estranya que li causa dificultats musculars de visió i de parlar. De fet, el llibre explica que no va aprendre a caminar fins als 5 anys i que va ser gràcies al futbol sala que va millorar els seus moviments. Però al final el va fer fora de l'equip per les queixes d'alguns pares. Amb tot, el que li ha causat més patiment són els estudis, ja que per la seva condició no ha pogut treure's l'ESO a l'Escola Pia Santana de Mataró, i això que tenia bona nota. Perquè jo des de ben petit, vale? Volia ajudar les altres persones, vale? a que si les altres volien ser actors o volien ser metges o etc., vale? que pots aconseguir amb més esforç o amb menys esforç, però acabes fent, si tu proposes, ho acabes fent. I el meu objectiu també, que com jo tinc un sinònim que es diu el sinònim de Joubert, vull que les altres persones que estan passant pel mateix o inclús desgraciadament un nivell més elevat, vale, que puguin estar reflectits a mi, i que si puc ajudar als altres persones, estic molt content. Les centres esportives ja han començat, ho fan sempre en un primer cap de setmana amb activitats. Algunes comencen a posar ja els peus a la festa major, però el debat un vespre. Aquest cap de setmana és el cap de setmana de les centres esportives. Moltes activitats, el gran gruix que arriba, i ho fan, com sempre, amb molta força. Sí, venim d'una tarda clàssica, la d'ahir, de centres esportives a la plaça de Santa Anna, amb gimnàstica rítmica, amb gimnàstica també esportiva, fitkit, twirling, batun. Era una d'aquelles tardes clàssiques. També dius, aquest cap de setmana serà important, ara en parlarem, amb una prova de les estrelles, que és la travessa nedant al port. Però comencem per aquells actes que s'allarguen a travessant gairebé tot el juliol, bona part de les 3 setmanes del mes de juliol, començant per la 16a edició ja del torneig Gestoria Lluís de futsal, fins al dia 28 de juliol. El dimecres de la setmana que ve juguen les primeres finals. Atenció, aquest torneig que ha comptat aquest any amb 40 equips, i també l'Open de Villar a tres bandes, en aquest cas a les instal·lacions del Club Villar Mataró. També durant 3 caps de setmana es farà aquest Open amb jugadors federats amb 71 inscrits, que és un nombre elevat tractant-se de billar. També hi ha un altre tipus d'actes, en aquest cas, que són els actes inclosos dins del programa de Santes, però que en realitat no deixen de ser un campionat important. Vam començar amb un campionat de Catalunya de natació adaptada, i des d'avui i fins diumenge es disputa, demà debuten les noies del Centre Natació Mataró, el Campionat d'Espanya de waterpolo juvenil femení, ja ho saben, el complex Joan Serra, altíssim nivell, amb el Mataró com un dels favorits, i encara hi haurà el dimecres vinent el Campionat de Catalunya Infantil de Keirin. El Keirin és com una cursa contra rellotge en aquesta modalitat de pista, de velòdrom, també a càrrec, en aquest cas, de l'escola ciclista Mataró.
Aquestes proves que algunes, de fet, ja les havíem comentat, que les teníem en marxa, les altres, com hi comentes, que algunes repeteixen, com per exemple el circuit català de natació, que acostuma a afegir-se, d'altres, doncs, aquesta oportunitat de tenir un campionat d'Espanya a Mataró per Santes, que és el millor cartell possible, i n'hi ha d'altres que són uns clàssics que defineixen l'essència pròpia d'aquestes Santes esportives. Exactament, són les més clàssiques de les clàssiques. Per què? També pel seu nom, que les encapçala. Quan veiem la travessa nedant al port, veiem que és la 32a ja. Això és aquest proper diumenge, a un quart de 10 una de les proves, mig quilòmetre, també a les 10 la d'un quilòmetre, una prova un pèl exigent, avui es tanquen les inscripcions, però que és un goig poder veure com es travessa aquest port de Mataró nedant, a punt de començar la part de les Santes més festiva, doncs és una prova esportiva important. I també, aquesta serà el diumenge 28 de juliol, aquesta sí que és una de les poques activitats esportives que queden concentrades dins de la Festa Major, és la cursa popular, el clàssic dels clàssics, podríem dir-li, 44a cursa popular. Fins divendres 26 us hi podeu inscriure. Caurà un diumenge i es vol arribar al límit de les 2.500 persones. Sempre que s'ha que ha caigut en dissabte o diumenges quan la cursa popular ha tingut més èxit. Recordem que les inscripcions ja estan obertes per a aquell que s'hi vulgui apuntar. Fins al dia 26, a veure si s'arriba als 2.500 participants. 5 quilòmetres, el mateix recorregut dels últims anys. I Francesc, tu que ets més atleta, això vol dir calor i un circuit força ràpid, però amb una mica de trencacames a tres quarts de cursa, no? En un moment determinat que sembla que tot sigui molt baixada, però no és ben bé així. Que la gent no es deixi despistar per l'inici, que és tot baixada, que no corri gaire al principi, agafar forces, primer tram de baixada, segon tram de recta i l'últim tram de pujada. Important, aquesta cursa popular sembla, a veure si estarà tan afectada com la calor d'aquest cap de setmana, que aquesta mateixa calor ha fet anul·lar dos actes, el torneig de futbol 7 del Pla d'en Boet de les Santes i el torneig popular també d'hoquei herba, queden suspesos perquè, esclar, molts equips populars que s'hi anaven a presentar veuen que aquest dissabte a la tarda, amb la previsió meteorològica de calor extrema, seria una mica potser imprudent, no gaire festiu, i aquests dos actes han quedat cancel·lats. En conjunt, ara ho deies tu, una quarantena d'actes amb aquest cap de setmana potentíssim que continua. Aquest cap de setmana també el torneig 3x3 de bàsquet de les Santes. Tindrem tir la Copa Barcelona a Can Canyameres, en aquest cas a Marc, exhibicions d'aikido, d'aquafitness, de natació artística, properament amb les Sincro Santes. Ara venen dies molt plens i fixem-nos una mica en aquest centre de natació Mataró femení juvenil que comptarà amb jugadores del primer equip com Martina Claveria o Rita Gurri, i això la posiciona com una clara candidata a guanyar aquest campionat estatal que, a més, organitzen a casa. Cap de setmana de waterpolo d'elit a la Joan Serra. Mataró serà seu del Campionat d'Espanya Juvenil Femení entre el 18 i el 21 de juliol. El debut de l'equip d'Helena Padilla esperarà el segon dia de campionat a les 2:20 i es presenta com un clar candidat a endur-se el trofeu. El torneig el conformen 13 equips repartits entre 4 grups que jugaran entre ells dijous i divendres. Aquells que no hagin assolit la primera o segona posició durant la fase de grups ja no podran optar al títol, però a partir d'aquí cap equip deixarà de competir. Quarts de final, semis i el colofó final per conèixer el campió. Els equips que vagin caient pel camí continuaran lluitant de manera que els 13 equips quedin col·locats des de l'últim fins al primer campió. El Centre Natació Mataró ha sigut el campió de Lliga Juvenil a Catalunya i ara més, Helena Padilla podrà comptar amb les jugadores del primer equip Martina Claveria, Rita Gurri o Elisabet Carmona. Per tant, una competició important amb jugadores del primer equip en aquest cas. D'altres propostes, molta gent que ja s'hi haurà inscrit, encara algunes opcions que no es despistin. També hi ha molta gent que ho va veure aquests tornejos i que per tant també voldrà prendre part de forma passiva.
Exactament, veure'ls també és un goig. La plaça Santa Anna hi estava plena, el port de Mataró, que ho està segurament també de ple diumenge, o qualsevol d'aquestes exhibicions que ara els hem explicat, o fins i tot el torneig clàssic també de petanca, que poden també visitar aquest diumenge a l'Esplanada. Fins demà, Oriol. Vaig bé. Avui l'arxiu ens porta l'any 1988 i a parlar de problemàtiques de circulació, unes problemàtiques, Pep Andreu, d'ara fa 36 anys. Exacte, està aviat dit fa 36 anys, el 1988. Bé, problemàtiques de circulació n'hi ha des de que hi ha cotxes i des de, bàsicament, des dels anys 60 cap aquí. Hi ha hagut moments en què les problemàtiques han estat en un punt, després en un altre, i es van posant solucions, sempre que es pot. El que és el camí ral, el seu pas a l'arribar a Sant Simó, on hi ha la Ronda Cervantes, allà hi havia unes cues i uns col·lapses monumentals, perquè clar, hi havia estops, sedes, no hi havia semàfors. De manera que el 88 es va decidir instal·lar-hi un sistema semafòric, i llavors, a la que arribes al camí ral, tens semàfors, o si vens per la Ronda Cervantes, tens semàfors. Les imatges que veurem ara són del primer dia de funcionament d'aquests semàfors i de com també hi havia un policia local per si un cas calia reconduir la situació. I d'altra banda, a la mateixa notícia ja s'explica, aquesta notícia és del 15 de juliol, 15-16 de juliol, ja s'explica que hi havia retencions importants a la carretera Nacional 2 al seu pas pel Maresme, direcció la costa. No s'havia fet encara la perllongació de l'autopista fins a Palafolls, de manera que l'autopista acabava a Mataró. Què passava? Que tota la gent que volia anar cap a la Costa Brava, la Costa de Calella, de Pineda, Santa Susana i la Costa Brava, havia de passar forçosament per la carretera Nacional 2. I això provocava col·lapses monumentals. Els que tenen una certa edat recordaran passar hores a la curva del far de Calella. Allà, tothom quiet, esperant-se, xerrant, baixant dels cotxes, xerrant amb els que estaven a davant, amb els que estaven a darrere, fent passar l'estona com es podia. Això no ho veurem ara, però sí que la notícia hi fa referència en el sentit de que ja començaven les cues tradicionals de cada estiu. Canviem de tema i parlem de circulació, perquè a la cantonada de la Ronda Cervantes amb el camí ral ha estrenat avui uns semàfors que pretenen regular d'una forma o d'una altra un dels punts més conflictius pel que fa al trànsit de la ciutat. Dins el tema de circulació, de tota manera, el punt més conflictiu, l'aspecte més conflictiu, ha estat avui la situació de la Nacional 2, sobretot de 5 a 7 de la tarda, moment en el que s'han produït grans retencions que han tornat a posar una vegada més aquesta carretera en el costat, pràcticament en el borde del caos. Entre ahir i avui, l'Ajuntament ha instal·lat nous semàfors a la zona de Sant Simó, concretament a la cruïlla entre el camí ral i la Ronda Cervantes. Els semàfors s'han posat en funcionament avui. De tota manera, un agent de la policia municipal ha estat aquesta tarda a la cruïlla per controlar el trànsit circulatori. D'altra banda, la carretera Nacional 2 pateix des d'aquesta tarda importants retencions des de Montgat fins a Calella pels vehicles que viatgen en direcció a Girona, malgrat que la Direcció General de Tràfic ha posat cons per ampliar a 3 carrils la via. Una bona quantitat de cotxes, ara veiem en aquest embús que teníem, també. Exacte, sí. Bé, eren els cotxes de l'època, més o menys còmodes, més o menys pràctics, més o menys nous. També t'he de dir una cosa, no tenien la gran majoria, la immensa majoria, si no eren vehicles de luxe, aire condicionat. La finestra. La finestra era l'aire condicionat. Baixar la finestra i... molts tenien incorporat un ventiladoret que s'acoplava a la guantera, diguéssim, i era un ventiladoret petitet. I tampoc tenien, per cert, direcció assistida, que ara estan molt ben acostumats, perquè era molt complicat, sense direcció assistida. I una altra cosa, les imatges, la qualitat no era dolenta de les imatges, però el color, vaja,
Ha desaparegut. Ha desaparegut. Per què? Perquè són imatges de fa 36 anys. Les cintes també es van deteriorant i perden moltes vegades qualitat. Aquestes s'aguanten prou, com dèiem, però han perdut el color. Saps qui era, qui presentava la notícia? Julià Álvaro. Julià Álvaro, que va ser... Després de la... Els primers informatius de la televisió de Mataró els van presentar en Josep Maria Fàbregas i la Maria José Recoder. Després, en Josep Maria Fàbregas en solitari. Després, en Julià Álvaro en solitari. Després, compaginava, com el report que vam ensenyar ahir, amb la Laura Galán i la Marisol Sanz. En Julià Álvaro, després, aquell any, si no recordo el 89 o el 90, doncs va marxar a la televisió valenciana, al Canal 9, ara es diu A Punt, no? Després del tancament que hi va haver. Si algú vol saber més, que segueixi els programes o les seccions de l'Enfem 40, que al final allà repassem tota la història d'aquests 40 anys. Exacte. I que recordin que demà també hi ha la inauguració d'aquesta exposició, que també servirà per posar fil a l'agulla d'aquests 40 anys. Una exposició importantíssima per explicar l'evolució de la televisió a Mataró durant aquests 40 anys, però també l'evolució de la ciutat durant aquests 40 anys i també les Santes, la Festa Major de les Santes, perquè la televisió TV Mataró és la televisió de les Santes. Pep, fins demà. Vinga, fins demà. Nosaltres el que fem ara és fer un cop d'ull als titulars d'avui. Un altre bus de Moventis no pot completar el seu servei sense incidències. Aquest matí el bus express 11.2 de la 7.55 s'ha avariat a mig camí. Tal com ara explicàvem, demà a l'Ateneu de la Fundació Loro acull l'exposició dels 40 anys de TV Mataró. La inauguració prevista per un quart de nou del vespre recorre les 4 dècades d'història de la televisió local. Cerdanyola se suma als preparatius de les Santes. Els rams fets al taller floral, l'Espai Gatassa, seran els centres de les taules del Ball de Requisits. I el Campionat d'Espanya Juvenil i la travessa nedant al port prenen protagonisme. Aquests dies ho fan dins del marc de les Santes Esportives. I ja saben que poden seguir actualitzats en qualsevol instant a través de les xarxes socials i també de tvmataró.cat i de Mataró Ràdio, tant o des dels butlletins informatius horaris o de l'informatiu matí a les 8 en punt amb Laia Sant Miquel. A 8:45, just després, Pep Andreu demà entrevista a la poetessa Lita Palomera. Nosaltres els deixem amb imatges de Marco Corella, de l'Arellenc, que també ha estat campió d'aquesta Eurocopa, i després, a continuació, poden recuperar a través de TV Mataró el documental de la Núria Prou, que l'any passat, justament per aquestes dates, es va estrenar. Avui els hi tornem a portar per ja anar fent boca a boca del que ens espera d'aquí uns dies, d'aquí ja unes quantes hores, que són aquestes Santes 2024. Fins demà. Go, go, go!